l'actor quan estava tancat a la presó. Que sí? Doncs segurament han passat molts anys que ningú ha cantat aquesta cançó del Front Nacional de Catalunya. És un paper que us han deixat a les cadires, que es diu Cant d'Espera. I ara la cantarem, li tornem a donar vida a aquesta cançó. Veus? La filla d'en Francesc Vilà no l'ha sentida mai. Jo tampoc l'he sentida mai. En el programa estava anunciat que venia la Coral Solstici, però no us ho vam dir que éreu vosaltres, la Coral Solstici. Si ho haguéssim dit així no haguéssiu vingut. No canta, no menja. I qui canta els seus mals espanta, sempre s'ha dit. En Francesc Bitllloc, gran amic, lluitador de la terra, des de la terra, amb els peus a terra, és el director de la Coral Solstici i que diu que amb un assaig àgil us farà afinar i ens la farà cantar. Si no ho aconsegueix, la culpa és vostra. Però si ho aconsegueix, tot l'èxit és d'en Francesc. Està clar? Això no són cançons per ser posades dalt de l'escenari amb una coral. Endavant, mestre. La lletra és del Santiago... Com? Pey. Santiago Pey, un altre lluitador. I la música d'en Francesc Vilà. Això ja ho havíeu de tenir per examen, Mestre. Sí, en Lluís em va passar la partitura aquesta que tinc aquí i una altra partitura que era com un esbós amb coses tatxades. Sí, el que teníem. La preparació, no la tinc. Doncs, com veieu, hi ha una part que és la tornada, no? Aquesta estrofa amb versos més curts, que diu per nostra terra sols unitat, i un crit de guerra, fe i llibertat. I això ho fa així. I serà per nostra terra sols unitat, per nostra terra sols unitat. Tornem? Un crit de guerra, fe i llibertat. Un crit de guerra, fe i llibertat. Fe i llibertat. I aquí al començament. Per nostra terra sols unitat i un crit de guerra, fe i llibertat. I això és la primera vegada. I la segona vegada farem per nostra terra sols unitat, un crit de guerra, fe i llibertat. Ho he de baixar una mica més. Ho baixo una mica més. Un crit de guerra. Segona vegada. Fe i llibertat. Doncs ara ho fem tot. Primera. Per nostra terra sols unitat, un crit de guerra, fe i llibertat. Per nostra terra sols unitat, un crit de guerra, fe i llibertat. Després diré. L'estrofa, perquè veieu com funciona, diu això. Som germans catalans a valgut i en l'avers la unitat havem forjat sobre barres de sang portem l'encuny del treball, força i seny i llibertat. I llavors tothom per nostra terra sols unitat, un crit de guerra, fe i llibertat.
final perquè no ens ha sortit gaire bé. Crit de guerra, té llibertat, i un crit de guerra. Esperar, un. Fred llibertat. Som companys i els croats d'un altre junt, un estel que ens fa llum en el camí. La bandera és de tots, com un escut, nostre cos garanteix el destí. El nostre terra, tothom solat, un crit de guerra, fem llibertat. El nostre terra, tothom solat, i un crit de guerra. Un. Ai, llibertat. Esperar. Un. Ai, llibertat. Ja començava a saber l'estrofa, no? Sols llavors deixarem els batallons amb uns clams que atordeixin l'univers, que les terres del món vegin que som tan serens en la grat com en l'advers. Un. La primera estrofa la fem, La primera estrofa, d'acord? Ja la sabeu tots. Tota sencera. El conseller ha dit tota sencera. Tota sencera? Qui no canta no menja. Som germans catalans, hem prevalgut. En l'adversa unitat havem forjat. Sobre barres de sang portem l'escull, força i seny i llibertat. El nostre terra sols unitat, un crit de guerra, fem llibertat. El nostre terra sols unitat, un crit de guerra, un. Companys i els croats d'un altre junt, un estel ens fa llum en el camí. La bandera és de tots, com un escut, nostre cos garanteix el seu destí. Per nostra terra, tothom solat, llavors deixarem els batallons, uns cos que atordeixin l'univers, que les terres del món vegin que som tan serens en el grat com en l'advers. Per nostra terra, camps de combat, i un crit de guerra, fem llibertat. Per nostra terra, camps de
Si hi ha músics, podeu agafar la partitura. Com? Tot i més. Fantàstic. Doncs ara sí que ha arribat el moment que estàveu esperant, que és la cloenda, perquè us haig de dir unes quantes coses pràctiques. Us haig de dir unes quantes coses pràctiques i coses boniques, també. La noteta que m'he fet, que no m'oblidi de res. Primer de tot, tema pràctic. Tothom que vulgui venir aquesta tarda a visitar la Casa Macià, 3:45, que puguem dinar, hi ha gent que ja ha fet la visita guiada, que ja sap la història, que si directament vol anar a passejar pels espais, està bastant tot net i endreçat per veure els canvis del que s'hi ha fet, ho podeu fer-ho tranquil·lament, i en l'entresol ja veureu que hi haurà un vídeo sobre la vida de Macià d'uns 18 minuts, em sembla així. Per tant, qui ja conegui la història i el projecte de l'entitat i tot plegat, pot entrar i caminar per dintre i per fora de la casa. Qui no hagi fet mai la visita guiada o vulgui refrescar les mentides que expliquem quan fem la visita, ja farem grups. Si sou entre 15 i 20 màxim es pot fer un grup, més de 20 difícil audició. L'altra cosa pragmàtica que us havia d'explicar és que l'any vinent ja tenim... Fa 2 dies que estem treballant amb les jornades de l'any vinent. Això, atenció, és verídic. El nostre president encara no ho sap, però ho dic ara perquè ella s'ho noti a l'agenda. L'any vinent seran el 3 i 4 d'octubre, dissabte i diumenge, precisament perquè no se'ns enganxin, no es cavalquin molt al damunt del centenari. I els conferenciants que hem pensat encara no us els direm, però sí que us direm que sabeu que sempre hi ha uns temes oberts a qualsevol comunicació, que són el primer terç del segle XX a Catalunya Nord, que és tot allò que tingui a veure amb Macià, evidentíssimament, Macià, estat català, etc. I el tema principal, com aquest any ho hem batejat com a exilis, l'any vinent serà de Prats a Montllor, el centenari, a la Constitució Provisional de la República Catalana a l'Havana, per entendre'ns. Ho centrarem del 26 al 28, per d'una manera. Per tant, tots els apunts que heu pres avui i ahir us poden servir per preparar una comunicació o una conferència, el que vulgueu. Queda dit, que no sigui dit que no us hem avisat en temps. 3 i 4 d'octubre, de Prats a Montllor, a la Constitució Provisional, no us emocioneu, de la República Catalana. Molt bé, com a cloenda de les jornades només puc dir que gràcies a tothom, en nom de la Junta i dels voluntaris. Agrair també al País d'Art i Història Transfronterer i amb en Jordi, que ens acull aquí i que tant ens ajuda tot, els membres de la Junta de la Casa Macià, que sense ells no seria impossible això. Per nosaltres ha estat unes jornades fantàstiques, perquè hi sou vosaltres, bàsicament. Aquest és el resum, per fer-ho ràpid, però aquí hi vol dir moltes coses, això. El que sí que ens venia de gust d'explicar-vos és que estem treballant, com sempre buscant diners, que no és el motiu ara que us parli, perquè l'any que ve és el centenari, el 4 de novembre de l'any vinent, és el centenari de la detenció de Francesc Macià. Però, com que només fer la festa un dia ens semblava curt, farem tot 14 mesos de centenari. Per què farem 14 mesos? Perquè volem allargar-ho fins al febrer del 2027, moment que acaba el judici de Macià i els conjurats a París. Per tant, a partir d'avui hi ha la presentació del llibre del viatge a Moscou, extraoficialment queda inaugurat el centenari, però sapigueu que l'any que ve surten 5 o 6 publicacions més de diferents editorials, ja si no me'n deixo cap. La que segurament sortirà després del viatge a Moscou és una publicació de la Fundació Irla sobre un període concret d'estat català per l'historiador Escolies, ho dic bé, Jordi, sí? Sortirà també una reedició de columna de la Catalunya Rebel, amb alguns textos i coses revisades. L'editorial Símbol també treu un còmic
sobre els fets de Prats de Montllor, cosa que ens interessa molt per la joventut, també hi ha adults que segueixen còmics. Sortirà publicat també un joc de taula, d'aquests d'estratègia i de quants policies et detenen o quants militars arrestes tu, sobre els fets de Prats de Montllor. No rieu, no? Que tot això va quallant, eh? Sortirà, espero, el nostre llibre també sobre les jornades d'ahir d'avui. No sé si me'n deixo algun. Si me'n deixo algun i està aquí a la sala, em mataran. Però bé, hi ha unes quantes publicacions que cada publicació anirà suposant presentacions a diferents llocs de Catalunya, dels països catalans o d'allà on calgui, en definitiva, no? Estem treballant també, ja està treballant, sota la direcció d'un director teatral de Ripoll, sobre una obra teatral inèdita que es diu Els Desterrats. Aquesta obra la va escriure Carner Ribalta. Atenció, Carner Ribalta va deixar una obra de teatre inèdita que el seu fill, fill de 90 anys, que viu a l'Empordà, ens ha passat el text i l'estem adaptant per poder-la estrenar l'any que ve a Prats de Montllor i, si tot va bé, també a Balaguer, que em sembla que ell era fill de Balaguer. I si algú més li interessa, segurament un cop organitzat el tema la podran fer on calgui. Com que també, i abans ho heu sentit, que ho deia l'Alfons Romero, ens amoïna que darrere d'alguns mitjanets homes sempre hi ha grans dones, ens va semblar que havíem de fer algun pas també per recuperació del patrimoni musical català fet per dones. I vam escollir la Narcisa Freixas, nascuda a Sabadell, com bé sap la Carme, garriguenca de la Garriga després, on va viure i morir. Narcisa Freixas va fer una obra increïble per cançons de mainatge, de jovent, etc. I hem agafat músics del nord i del sud, perquè ja no hi ha nord ni sud, que és com la Cerdanya, no hi ha l'Alta Catalunya i la Baixa Catalunya, i estem fent una producció musical amb 5 músics que, si tot va bé, s'estrenarà a Baó, passarà per Prats de Montllor, passarà per la Fira Mediterrània, passarà pel Festival d'Ensàneu, pel Càntut de Cassà, etc. O sigui, un concert musical amb obra de Narcisa Freixas que farem córrer. Això què té a veure amb el centenari de Prats de Montllor? Doncs res, que és memòria històrica, que és patrimoni musical i d'una gran dona que també ens lliga amb nosaltres. Evidentment, a principis de juliol farem un aplec, com cada any, procurem que sigui una mica més lluït que sempre i que no plogui aquest any. Les jornades ja us he avisat i aleshores segurament, això no és definitiu, el 4 de novembre de l'any vinent, que és el dia de l'atenció, és possible que fem un acte més avorrit, més sèrio, més institucional, per dir-ho així, sent un dimecres i que per tant no permetrà a molta gent deixar la feina o desplaçar-se. Després el dissabte 7 és la Diada Nacional de Catalunya Nord i caldrà que vingueu els que veniu del sud per anar a la manifestació a Perpinyà que cada any es fa, i després plantegem fer una festa, una gran festa tot el dia 8 de novembre com a inauguració. Això voldrà dir que la Casa Macià estarà les obres acabades per descomptat i la museïtzació, tota l'exposició permanent també ha d'estar acabada. Si no hi hem arribat, serà culpa d'un altre, no pas nostra. Si hi arribem vol dir que és un èxit nostre, si no hi arribem sempre la culpa és dels altres, Carme? Aquest és l'objectiu per l'any vinent i esperem anar sortint més. Hi ha més idees també, hi ha en marxa una columna a peu per fer la marxa que Macià no va poder fer. Pel pont de l'1 de maig, si tot va bé, se sortirà a peu des de la Casa Macià i arribarem fins a Olot. Casa Macià, Montllor, Camprodon, Sant Pau de Segúries, Olot, amb 2 o 3 dies de caminant. Els fusells els trobareu convenientment distribuïts pel camí. Ja us senyalitzarem on hi ha els sometents, on hi ha les parelles dels tricornis, estarà tot marcat. Serà una marxa cultural, que això no vol dir que no hi hagi fusells, no patiu. Hi ha alguna altra proposta que avui també ha nascut, de fer una gincama per Prats de Montllor i la Casa Macià. Bé, a la Franja de Ponent també estan preparant un acte de reivindicació de memòria històrica d'alguns dels personatges implicats amb el centenari i convidem a tothom, a tots vosaltres, que si alguna d'aquestes presentacions editorials la voleu acollir a casa vostra, allà on viviu, no a casa, al municipi on viviu,
que ens ho feu saber i que si us poseu a organitzar-ho, evidentment, ens ajudareu molt a escampar aquesta ternyina, aquesta taca d'oli per tot arreu. Si voleu organitzar algun acte que no se'ns ha ocorregut ni hem trobat qui l'organitza encara, de zero, podeu començar a organitzar coses pel centenari, si us esteu motivats. Ens ho feu saber i mirarem d'ajudar amb el que puguem, no de diners, de difusió, de divulgació, de logística, de tot el que faci falta. La Fundació Reixida, que aquest matí a les 9 ha conegut l'Oriol Falguera, també està treballant per fer activitat. Hi ha previst també un itinerari per Perpinyà, als llocs de Macià, a l'Hotel França, on van fer la reunió no sé quina, l'assemblea aquella, a la presó on van estar tancats. Tot això s'està tancant un itinerari per fer el dia 7 de novembre al dematí, abans d'anar a la manifestació. Si tot va bé, farem una passejada per Perpinyà seguint els punts. També Fundació Reixida està preparant un itinerari per Barcelona ciutat, dins de la primavera republicana del Museu d'Història de Barcelona. Si voleu saber coses de Barcelona, l'Oriol us en farà una explicació. Hi ha membres també d'Estat Català, ells no paren, heu vist aquí amb el llibre que avui surt, però ja n'estan preparant un altre també per l'any que ve. Si no m'equivoco, i no sé quin és el títol, 100 biografies de 100 persones d'Estat Català, la síntesi. Vol dir que hi ha tota gent treballant, cadascú amb allò que considera que val la pena, entre tots, donar a conèixer. Nosaltres no hem fet una comissió organitzadora, hem fet una taula de coordinació entre les entitats i empreses que estem posades amb això. Si la càtedra Enric Pujol de la universitat vol fer alguna cosa, doncs també els ajudarem. Si el casino l'Agullana de... Casino? La Concòrdia. Si el casino La Concòrdia d'Agullana també vol fer alguna cosa, també ajudarem amb el que puguem, etcètera. Fins i tot podem arribar a Xerta, oi Carme, si convé? Dit això, gràcies de veritat, bon profit. Els que vingueu a la visita a la casa esperem que us agradi. Si algú marxa ja, doncs bon viatge i salut, coratge i endavant.